Hi ha llocs que són especials i aquesta cançó parla d'un d'ells. Un lloc on s'intueix el final, però es confon amb la poesia i amb les ganes de viure cada instant fins que arribi. Una carícia s'amplifica i les paraules valen més. En el jardí el sol recarona la pell que has sentit el pas del temps. Com el mar, la teva empremta va borrant, com la nit que l'albada ha fet marxar, com el crit que reclama llibertat. És aquell camí que mai més trepitjaràs, és aquell instant que no té res pel davant. I és un gos i un gat i aquest conte s'ha acabat. I és un gat i un gos i aquest conte ja s'ha fos.